Núria. Hola. Què tal? Molt bé. Escolta, explica'm, on som? On som? Estem al taller Blau Llimona. Bueno, és un taller on ens trobem, creem coses, on l'art i tot el, bueno, la pintura, la restauració, l'interiorisme és un conjunt i on fem classes i restauracions per encàrrec. Tu ets interiorista de formació. Uh-huh. En el seu moment, quan optes per dedicar-te a l'interiorisme, per què ho fas? Bueno, des de ben petita, el meu avi i el meu tiet són pintors i ceramistes i bueno, escultors. I des de ben petita tinc un taller a casa on els meus avis m'ensenyen a tocar, pintar, agafar fustes i em comença la vena artista, diguéssim, de crear. I és on, bueno, és on veig que tinc algú dins que m'agrada i vull transformar i vull crear. I a partir d'aquí començo a veure sortides laborals d'on em puc encaminar o on puc anar. I des de ben petita doncs, encamino això i ho encamino cap a l'interiorisme, perquè crec que crear un lloc on et sents bé, on et sents recolzat i harmònicament pots crear coses i pots fer moltes coses en, bueno, en molt millor estat i crear coses més maques, diguéssim, on et pots sentir millor. I a través d'aquí escolleixo aquest camí. A més, ajunta totes aquestes disciplines que deies, no? Perquè sí. quan fas un interior, sí. quines vessants arribes a tocar? És que a l'interior, si toques des de la psicologia, des dels materials, des del color, la llum, ho toques tot, perquè un espai està molt vinculat amb la psicologia de com estem, qui som i com volem estar en aquest espai. Llavors, és una mica d'evolució també conjunta i amb moltes disciplines. Llavors, dins de l'interiorisme, jo em vaig decantar cap a la restauració, on agafo l'element del moble i on el treballo i faig l'element més decoratiu. I sempre acompanyant i respectant que hi ha una persona darrere i que les persones hi ha un vincle molt, molt lligat a l'interior. Entre persona i objecte. Sí, totalment. Però ja això es veu en el taller, quan jo faig els tallers faig més personals, on des de es fa molt a prop i lligo molt la persona, no? Dic, crec que és molt important la persona que hi ha darrere, com et sents i com vols treballar el que vols fer o l'objectiu que vols arribar. Com arribes aquí, al carrer Barcelona de Granollers? Arribo, bueno, jo quan ja estava a punt d'acabar el grau em van donar l'oportunitat de treballar en un petit taller on vaig aprendre doncs, totes les disciplines i arribar al punt de dir, vale, em vaig a saltar i vull fer-ho jo professionalment, vull tenir la meva carrera i llavors decideixo obrir-ho. Decideixo obrir-ho i tiro endavant amb, bueno, pues em tiro i ara aquest gener ja farà 2 anys al taller. I com han estat aquests 2 anys? Doncs aquests 2 anys han estat molt profitosos, o sigui, no m'esperava ni no m'esperava en cap moment que pogués arribar on estic, ni que fos tot tan ràpid, ni que pogués conèixer gent tan maca pel carrer, ni pel camí. Per què un taller de restauració al centre de Granollers? Hi ha públic en el moment en què t'ho planteges? Ho fas sí. Perquè et penses que hi ha públic? Sí, sí. Sí que hi ha públic, perquè crec que hi ha molta necessitat d'expressar creativament les coses. I no és poder, és la restauració, però també és l'art, també és l'estar junts, el crear com una mena de família on podem aprendre, on podem estar i on podem créixer com a persones a través de l'art. I l'art sí que jo crec que té un paper molt important a Granollers, és una ciutat on crec que té molta riquesa cultural i artísticament. I crec que això a vegades no ho valorem i crec que tenim una ciutat molt, molt rica en aquest sentit. Passem una mica sí, cap al taller, aquí és, en aquest espai és on treballes? Sí, aquí és on bueno, surten totes les petites creacions, on passem moltes hores de treball, on tenim tots els alumnes, plorem, riem, pintem, fem de tot. Quin tipus d'alumne és el que ve aquí per...? Doncs des de joves com nosaltres que tenim 20, 25 anys fins a persones que tenen 60, 65 anys. Vull dir, sí que és veritat que el ventall és més dels 40 als 50, però hi ha diversitat de gent. Gent que ve doncs, a aprendre més tècnica, a passar-s'ho bé, a tenir un espai. O sigui, jo el que dic és un espai d'art. Vull dir que és l'objectiu, no? De dir,
per mi l'art és una cosa molt significativa a la meva vida i ho dono com a molt important o vull com transmetre-ho a la gent que ve aquí. A l'hora de restaurar un objecte, la gent que ve aquí ve amb la intenció de deixar-lo com estava la vegada, quan es va comprar fa potser 60 anys, o de donar-li la volta la i... La volta. Pues, et podria dir que hi ha les dues versions, o sigui, hi ha la persona que diu vull conservar-ho com la meva àvia m'ho va deixar, no sé, per exemple, cunes, n'he fet un munt de cunes, de persones que estan embarassades i em diuen et porto la cuna perquè me la pintis o me la conservis. Suposo que darrere cada objecte hi ha moltes històries personals. Sí, jo, a mi se'm posa la pell de gallina a vegades quan, per exemple, ara ha vingut una noia que em comentava que bueno, va venir, oi, aquest mirall, no sé què, era així d'or, així molt decaigut, i em va dir, vull com el pintis lila, perquè he tingut una separació recentment i vull alegria, o sigui, jo li vaig dir, vale, necessites color, vale? Te'l pinto, te'l faig amb lila, faig un blanc així, i em va dir, vale, m'encanta, perquè és com als anys 60, era com una mena de retro, així, antic, i em diu, és que em dona l'alegria que no trobo en un altre lloc. Llavors el que intento i el que és inevitable és que cada peça té una història viscuda i també em trobo molta gent que em ve amb les peces dels seus avis o dels seus pares que ja no hi són i que volen conservar l'essència. I aquests mobles transmeten aquesta essència, transmeten l'estimació, el record, ho transmeten tot. No és tant un moble com utilitari, que també, perquè hi ha cadires, hi ha altres mobles, però és més l'essència i la passió que tens per aquella peça. Això és lo xulo. Em comentaves abans aquesta butaca que tens entrant a la botiga. Sí, aquesta butaca per mi és molt especial. També jo soc una persona molt sentimental, vull dir que això ja m'acompanya a mi amb la persona, i potser a una altra persona no li donaria tanta importància, però aquesta butaca ve de París, dels carrers de París. És un client que jo li tinc molta estima, ell viu a la Costa Brava, i em va comentar que tenia una butaca que l'havia agafat al carrer de París i va ser la primera discussió que va conèixer amb la seva parella, que actualment és la seva dona, i li va dir a la seva dona, mira, jo vull emportar-me aquesta butaca, i estem parlant de poder fa 20 anys, i jo me la vull emportar perquè crec que és una peça molt bona, i la seva dona li deia, però no agafis aquesta peça perquè és horrible, no m'agrada gens, està fatal, no l'agafis, i ell va agafar i va dir, no, jo me l'emporto, i me la deixo a casa. I fa 20 anys aquesta peça, la parella estan junts, vale? L'està acompanyant i ara han decidit retapissar-la. Llavors va ser quan van venir i em van dir, mira, vull retapissar aquesta butaca, que és un club del 1940 de París, i vull treure la pell perquè està molt deteriorada. Jo els vaig dir, no pots treure l'essència que té aquesta peça on t'acompanya amb aquesta harmonia que té, jo si vols te la puc arreglar, però has de conservar l'essència. I aquestes coses són el que fan especial la meva feina i el que em fan sentir que faig una cosa amb un objectiu i una estima i que m'agrada perquè al final la persona se'n va pues, amb un somriure. I que en el fons cada peça acaba sent única, no? És una història, sí, però és una totalment. Peça també... Sí, perquè les meves mans un dia fan una cosa, un dia fan una altra, però és que encara que siguin les meves mans, mai seran iguals. No és una màquina, que això és el maco. Has fet coses per persones individuals, però també has fet alguna cosa per la ciutat, no? Has treballat sí. En la restauració de les portes de la Sala Tarafa. Com és una obra d'un volum com aquest? Bueno, al principi vaig dir, vale, és un repte. A mi els reptes m'assusten, però no em paralitzen i dic, vale, endavant, haig de tirar endavant, ho vull fer, ho vull aconseguir-ho i em va entusiasmar perquè una petita història que em va passar, no sé si és la persona o és la feina, però sempre em passen petites anècdotes. Estava a la botiga, a la casa, que és com, bueno, era antigament una botiga, una casa familiar, al cantó hi havia la biblioteca, i em va venir una senyora, i jo eren les 8 un dissabte, o no sé quina hora era, jo estava allà acabant de fer els últims detalls, perquè sempre vull que estigui perfecta, i la senyora em diu, mira nena, que aquesta casa jo havia estat, jo era una dona que tenia 98 anys, m'estava explicant que aquella casa, on vivia, quina era la seva habitació, la seva mare, tot. I això et posa la pell de gallina, perquè dius, mare, ja estic restaurant unes coses que han tingut una vivència i que m'ho està podent explicar una persona que té veu i vot i que m'ho està dient de pell. I em va fer molt feliç, no sé, em va fer feliç poder contribuir amb un tros de la ciutat.
també has estat al museu fent un taller per nens emmarcat amb l'exposició del retaule. Sí, el retaule gòtic, que també va ser una experiència molt bonica, on vaig aprendre molt amb la Teresa, que és, bueno, és la tècnica del museu, que és una persona bellíssima, va confiar en mi en poder fer el taller pels nens i els adults. Va ser tot un èxit i va ser molt maco. Quins reptes tens ara, més enllà del teu dia a dia aquí al taller, que ja és un gran repte? Sí, ara aquest any començarem els extraescolars amb els nens, continuarem amb els cursos amb els adults, farem les restauracions, també intentarem fer el conveni amb l'escola, seguirem fent el conveni dels nens del centre de l'escola Pia, i seguir també amb els nois de la teràpia, que és una font que m'inspira i que m'agrada molt. I a veure si surt també, en serveis socials estem fent un conveni perquè vinguin uns 6-7 persones i fer com un grup reduït perquè puguin vindre a fer tallers artístics. Art-teràpia el fas amb nois que venen d'un centre que estan en tractament per drogodependències? Sí, sí, exacte. Com els ajuda? Els ajuda, doncs, de dir, tinc un horari, tinc que fer un objecte i tinc un objectiu que és acabar aquest objecte. I acabar amb responsabilitat, amb finura, diguéssim, fer-ho bé. I tinc l'horari i tinc que fer-ho i m'haig d'obligar a fer-ho. Llavors això és com una mena de reestructura i els ajuda com a centrar-se i a la mateixa vegada és una peça que t'agrada fer-ho i que no és una cosa metòdica que no t'agrada, sinó que t'impulsa a crear. Molt bé, Núria, doncs moltes gràcies per aquesta conversa, per haver pogut descobrir Blau Llimona des d'aquí dintre mateix, i acabarem com acabem amb tothom, que és fent-nos una foto. No sé si hi ha algun objecte que t'agradi especialment per anar davant d'ell a fer-la. Doncs aquí mateix. Aquí mateix? Sí. A l'entrada de la botiga.